una alcaldessa que era capaç de plantar-se davant les Nacions Unides a dir-li al món que l'habitatge era un dret bàsic i que amb l'habitatge no s'especulava, amb la mateixa força que era capaç de donar la cara a l'escenari d'aquest centre de l'SGTBI per dir-li als profetes de la por que a Barcelona estimem com se'ns dona la gana i que Barcelona serà sempre una ciutat oberta en la que l'amor guanyarà l'odi.